buscas a fe, te está por saber. Total que tu fas usaban volver. Al tres reyes arriba en la ciudad. D'aquí uns moments, sobre les 6 tindrem xocolata desfeta i tindrem una visita. No es grave. Discos de Reis, caruriret, que aporten coses a tota la gent. Una botifarra per la meva mare i un col de vi pel meu padrí. Un drai de coca per la meva boca i un tros de pa pel meu germà. Una bicicleta per la meva lloreta i uns trossos per la meva lloreta. Voleu veure els preparatius dels Reis d'Orient per arribar a totes les cases? Visiteu el campament reial que es farà a la Coma Cross el 4 i 5 de gener. És imprescindible apuntar-vos a viladesalt.cat. Visiteu el campament reial que es farà a la Coma Cross el 4 i 5 de gener. És imprescindible apuntar-vos a viladesalt.cat. Fanalets més xulos! Els heu fet aquí? Hola! Com tenen dineres! Hola! Moltes mames guapes! Mira bé! Mira bé! Moltes gràcies per donar-nos! Oh!
Prepara.